Bé, bona tarda. Moltes gràcies per venir i acompanyar-nos en aquesta presentació d'un llibre doncs, ben especial com és aquest de La Catalunya Emergida. Per mi és un plaer, com a consellera de Cultura, poder acollir en aquesta Casa de les Lletres doncs, els realment protagonistes de la Casa de les Lletres, que són qui treballen amb les lletres, que són els escriptors i les escriptores. I aquí tenim avui l'Òscar i el Jesús, que ens porten doncs, una proposta ben original. L'Òscar és un veí molt curiós i sempre es fixa en coses que moltes vegades altra gent no s'hi fixa gens. No? I en aquesta ocasió ens porta aquesta Catalunya emergida, aquests espais que han quedat doncs, en llocs que ningú pot veure després i que s'han recuperat. No? I és un camí ben interessant i a més han decidit compartir aquesta tarda amb dos amics periodistes, ja els dic que ells mateixos sabien el que feien, jo no sé si m'hagués arriscat tant, però bé, com a mínim el Rafa i el Guille segur que els intenten empatar una mica i si sempre és un plaer presentar llibres i compartir amb tothom, doncs clar, quan fas de la mà dels amics, doncs encara és més entretingut. Així que us deixo amb ells, que són realment qui us interessa escoltar i moltes gràcies a tothom. Bé, gràcies, consellera, gràcies per aquesta presentació. Gràcies a tothom per venir en aquesta tarda primaveral que tenim a Tarragona. Intentarem ser breus, però no serà fàcil perquè el llibre té molta teca, és molt interessant i bueno, és un llibre d'uns amics i a més és un llibre fantàstic. No? A l'acte me'n presento inicialment, doncs Rafa Barra és periodista i m'acompanya a presentar l'acte el Guillermo Soler García Roteiza, que fa poc vas presentar un llibre aquí. És un llibre que també us el recomano, però bueno, el seu minut de glòria ja el va tenir al seu moment. I ara avui presentava el llibre de Jesús i l'Òscar. No? Jo us podria dir que es tracta d'un llibre que per mi és un llibre rodó. No? Potser alguns de vosaltres pensareu que bé que ets de dir, no? Perquè ens coneixem, som amics, hem treballat junts, però no. Actualment a les presentacions es sol dir això, que el llibre és fantàstic i a vegades és cert, però aquí encara més. Aquest llibre és un llibre magnífic i ho és per moltes coses. Primer com a concepte de llibre, no? és un llibre que amb el Guillermo, amb estar parlant amb el Guille, és un llibre que té el do de l'oportunitat també. No? Periodísticament, en el periodisme és molt important explicar les coses en el moment que toquen. No? Llavors fer un llibre sobre la Catalunya emergida, que és la Catalunya que sempre ha estat submergida, no? I que emergeix arran de la sequera, és un llibre que ha arribat clavat de temps a l'hora del contingut que té. No? I a més és un llibre oportunista, perquè si ho penseu paradament ha sigut sortir el llibre i començar a ploure. No? Ha sigut, jo crec que tota Catalunya hauríem d'estar agraïts a l'Òscar i el Jesús, perquè són els nous saurins de Catalunya, no? Van anar amb la vareta, han tret l'aigua. No sé si l'Aca us ha dit alguna cosa, però us hauria de problemes de sobre. No? El llibre, i ara parlem una mica del contingut, és una meravella ja com a llibre objecte. No? O sigui, a la gent que ens agrada els llibres, que ens agrada tocar els llibres, a banda de llegir-los i fullejar-los, el llibre és fantàstic. O sigui, el llibre, o sigui, quan l'estàs llegint i l'estàs tocant i estàs passant les pàgines, i la maquetació tot, és un llibre que fa goig tenir a les mans, no? Això per començar. I a banda és un llibre que tenim dos dels autors, però és un llibre que són tres autors realment, perquè els textos han fet el Jesús i l'Òscar, però les fotografies, que un pes important des del llibre, s'ha fet el Josep Maria Montaner, que és un periodista històric a Catalunya i és fantàstic. No? Després hi parlarem de la part fotogràfica perquè és una cosa que hi hem de parlar perquè és una de les coses que salta primer, a primera vista, el primer que són les fotografies. Però no és un llibre només de fotografies on els textos acompanyen aquelles fotos, perquè al final pots pensar que han fet un llibre dels embassaments, que estaven plens, ara estan buits, i han sortit una sèrie de ruïnes antigues, dels pobles que hi havia de baix, sinó que el llibre, com us he dit al començament, el llibre està molt ben escrit. Extraordinàriament ben escrit. Ells són periodistes i escriuen cada dia, i porten molts anys escrivint. I algú podria pensar que, bueno, com que escriu sempre, doncs el llibre, doncs, estàs acostumat a escriure molt bé. Però realment molta gent, jo crec que els que esteu aquí i molta altra gent a Catalunya, perquè porta moltes presentacions fetes, s'adonaran de lo bé que escriuen aquests dos periodistes, que són el Jesús i l'Òscar. Jo us animo, i a més el llibre, amb el format que està fet, no fa falta que te'l tiris, que te'l llegis
d'una tirada, sinó que te'l pots llegir per capítols, perquè són diferents històries, diferents embassaments, alguns embassaments tenen més d'un capítol, i funcionen com històries independents, i això fa que sigui molt amè de llegir a banda de la redacció, que com us he dit és excel·lent. Com us deia, no és un llibre que a primera vista pot semblar que ells han anat allí en fotografia dels embassaments que ara estaven buits, o molt buits, i han explicat una mica el que han trobat o el que han vist. No? És un llibre que ens aporta molta humanitat. És un llibre que t'arriba. És un llibre que, i així li he dit a gent pròxima a mi quan he recomanat el llibre, és un llibre que té ànima. És un llibre que et transporta. No? Hi ha aquesta fase de reporterisme clàssic, no? O sigui, et transporten ells mateixos, et transporten perquè et van explicant com accedeixen als camins i els senders que et porten a les zones on volen visitar, però a més troben aquestes històries oblidades, que al començament del llibre ja ho expliquen, que fa que et sentis molt identificat, estàs immers dins del llibre, i això és el més difícil quan llegeixes un llibre, creure que la història, evidentment no fa ficció, és realitat, però aquest llibre també. En alguns moments, m'ha vingut al cap una mica aquell mític programa de televisió espanyola de Un país en la motxilla, de José Antonio Navarrete, no? Perquè aquest recorregut que ells fan passant per pobles, trobant gent dels municipis que els han ajudat tant i tant a explicar la seva història, és el que fa que el llibre funcioni d'aquesta manera tan fantàstica com funciona. Per tant, per la meva part, aquesta és una mica la meva valoració del que és el llibre, jo se'l recomano molt seriosament. No podreu parar pel carrer i dir que us he mentit, al contrari, que ho tenia raó. I bé, us deixo amb el Guille que us explicarà una mica com ho hem sentit. Sí. Hola. Sí. Bé, bona tarda. Jo volia començar amb una disculpa, pel que passarà. És que aquest acte serà llarg. Intentarem que no sigui llarg i dolorós, però inevitablement serà llarg, no? Perquè l'Òscar i el Jesús xerren i a sobre han agafat no un presentador, han agafat dos presentadors, que també xerrem bastant. No? Per tant, tot i que Rafa i jo ens hem conjurat per intentar ser breus, no sé si ho aconseguirem. Intentarem, jo crec que sí que aconseguirem ser una mica dinar, no? Que no sigui una xapa de la mateixa persona durant molta estona, i això ho aconseguirem segurament tallant els autors, no? Deixant que s'expliquin poc, o intentant que no s'expliquin res. Bé, fet aquesta disculpa prèvia, jo no havia portat dos qualificatius del llibre, coincideixo amb tot el que ha comentat el Rafa, ho subscric, i per tant hi ha coses que ja no repetiré, però és veritat que en el fons diré coses semblants a les que ha dit ell. Jo havia pensat, el llibre per mi, dos qualificatius clars. Un és un llibre oportunista i és un llibre periodístic. No? Oportunista, ho ha dit el Rafa també, eh? Oportunista pot semblar despectiu, normalment quan pensem que una cosa és oportunista és en un sentit despectiu, però no necessàriament, no té per què ser. Despectiu, en aquest cas, òbviament, no ho és oportunista perquè s'ha aprofitat una oportunitat, en aquest cas, unes circumstàncies concretes, que són les que fan possible el llibre. És a dir, si l'estiu passat no ens trobàvem en la situació en què ens trobàvem, el llibre no existiria. Però clar, has de tenir aquest clic. Això és un mèrit. És a dir, ser capaç de dir, ostres, aquí hi ha una oportunitat, és un mèrit. No? I per tant, el llibre és oportunista i és oportú el mateix temps. De fet, el periodisme, jo crec que el periodisme per definició acostuma a ser oportunista. No? El periodisme, o el bon periodisme, és aprofitar unes circumstàncies concretes, un debat que s'està generant, una sensibilitat que hi ha en aquell moment, una atenció que hi ha focalitzada en unes circumstàncies i aprofitar per explicar o altres coses o per aprofundir o per anar més enllà d'allò que és el que és el que fa aquest llibre. En un moment que estem tots parlant de la sequera, anem a anar una mica més enllà. Anem a anar una mica més enllà del que és simplement explicar, doncs, en quin tant per cent està aquest pantà i aquestes coses. Després el llibre és periodístic per la manera com està treballat i com està escrit. Com ha dit el Rafa, molt ben escrit. I això també és una cosa a destacar. Es nota que està molt ben cuidat, està molt ben repassat, està molt ben treballat. El periodisme moltes vegades és precipitat, en aquest cas ells han pogut treballar amb més temps, és
la manera ideal de fer periodisme, no sempre possible, però en aquest cas ho puc fer. Periodisme normalment, a vegades també s'ha dit, no? El periodisme és la història del present, no? I feta en present, en aquest cas el llibre ho és, perquè contràriament al que potser també podríem pensar, a priori, si ens expliquen el llibre, és això, no? Podem pensar que és un llibre d'història, que és un llibre que parla del passat, i és veritat que parla del passat, però és un llibre que també parla del present, explica què està passant ara mateix o què no està passant ara mateix. I el Tom està explicat perquè si ells, que és una cosa que potser si els que l'heu llegit ja ho sabeu, si heu vist alguna entrevista, però el llibre pren com a eix conductor de cada capítol una excursió que ells fan amb aquest pantà. I per tant, a més, cada capítol comença que està passant alguna cosa. Hi ha uns ciclistes, es troben una persona, hi ha una cosa que descobreixen que els sorprèn, és a dir, sempre ja estem en el mig de l'acció. No? I una mica aquesta excursió és la que fa d'eix conductor de tota la informació que ells després van abocant. No? És a dir, després, de sobte, estàs al mig de l'excursió i dius, bueno, i ara us explico això, i ara veiem això i ara us explico aquesta altra cosa. Per tant, hi ha una feina també de documentació, hi ha una feina d'arxiu, hi ha unes entrevistes, a vegades fetes a posteriori, però no és la base del llibre. La base del llibre és la vivència d'aquesta excursió i al final és això. El Rafa també ha fet servir un concepte que és important, que és el reporterisme. I no l'estan fent de reporters, allò que sempre s'ha dit, no? És a dir, vés a un lloc, camina per allà, parla amb la gent, pregunta, informa i després ho explica. Això és reporterisme bàsic, però és que el reporterisme bàsic, quan està ben fet, és una màquina. Anar al lloc dels fets i explicar el que trobes. I això és el que fa també que el llibre estigui viu, és a dir, que és un llibre que està viu. Cosa que és especialment important en un llibre que, sobre el paper, aparentment, parla de coses que estan mortes. I en canvi, és un llibre que està molt viu. Jo, això és el que volia dir del llibre, aparentment ara semblaria que haguéssim de donar la paraula a tots dos, però encara no ho farem. Perquè com que són dos autors i nosaltres som dos presentadors i ens coneixem tots quatre, farem una petita glossa de cadascun dels autors i primer el Rafa parlarà sobre els autors. Gràcies, Guillem. Aquí sí que intentarem ser breus, perquè no, al final el que de barra són ells. Com ha dit el Guille, amb el Jesús i l'Òscar, i també amb el Guille, tots hem sigut companys de feina, vam treballar junts al punt avui, i a banda som amics, ens coneixem ja fa molts anys, i això fa que doncs, coneguem una mica de quin peu coixeix a cadascú, no? Per bé i per malament. No? Aquí a la meva dreta, immediatament hi ha el Jesús Jordi, tot i que el seu currículum ha estat llibre, però us faig 5 cèntims, perquè bueno, que no es digui que no l'he presentat, no fa tant. El Jesús va néixer a Camós, que és la comarca del Pla de l'Estany, el 1976. És llicenciat en Geografia, que potser ja et ve una mica d'aquí, no?, amb interès pel país. I Periodisme, i té un màster en Periodisme i Comunicació Digital. Ha treballat al Punt Avui, com el Nou Esportiu, que són un estudi que ens vam conèixer, i escriu o ha escrit en diverses revistes, com la revista Vèrtex, el Fet a Tarragona, que va ser finalista del Premi Manif d'aquest any 2022, el viu a fons, Descobrir Catalunya, que jo crec que l'estàs descobrint més ara, no? Que pot ser a la revista, i a la revista Garrotxes i la revista de Banyoles. Actualment, la seva ocupació actual és, a banda de fer aquest llibre tan fantàstic, és comunica i divulga recerques científiques a la línia de comunicació de la Universitat de Lleida. Com ha dit el Guillem, els coneixem. Llavors, jo hi ha una cosa, no? Faig una mica cinc cèntims, una mica que és a banda del seu currículum de Jesús. Hi ha una cosa que jo sempre hem penjat de Jesús, no sé si ho dic alguna vegada, és escoltar i només parlar quan has de dir alguna cosa. Que jo soc tot el contrari, parlo molt i escolto bastant poc, no? Això pot ser un efecte o pot ser una virtut. Llavors, és una cosa que treballem junts, perquè nosaltres treballem junts amb el Jesús i jo, la companya Seguer també ha vingut. Treballem al Departament d'Esports del Punt Avui, que era el Nou Esportiu, i allò era una mica una olla de gris. Una redacció que ara s'estan veient les redaccions periodístiques, que era molta gent jove, aquí tenim alguns dels ex membres d'aquella redacció que tristament va desaparèixer. Dins de la secció d'esports érem una mica més cabravojos, no? Al final tenim una tele allí passant els partits, bueno, hi havia una mica més de passió, no? Diguem, a la redacció, en aquella taula que érem quatre integrants,
I el Jesús era una persona que sabia mantenir, no? Sabia com aquella voràgine de publiqueu-ho, no? I ell era com, no, no? Em donava aquella pausa, aquella reflexió que a vegades ens falta tot. No? És una cosa que, com hem dit abans, s'hi nota també el llibre, no? Perquè a més l'Òscar, que és la personalitat de l'Òscar, jo l'he fet ara en Guille, ens dividim la feina, perquè l'Òscar podíem estar aquí tota la setmana. L'Òscar és molt més impulsiu en aquest aspecte. No? Llavors, aquest equilibri entre els dos, que són amics, nosaltres som amics des de la universitat, van estudiar junts la carrera de periodisme, també jo crec que es nota molt en el llibre i fa que l'obra final sigui el bon que realment és. No? Bueno, anem per l'Òscar. Jo la veritat és que no tinc el currículum, però bueno, l'Òscar és Espluguí, això ho sabeu tots segurament. Espluguí és periodista, va estudiar primer econòmiques, després periodisme, i porta tota la vida fent de periodista i pràcticament a la mateixa casa, començant pel pati de Valls, això sí, començant pel pati de Valls, i ara el... Jo volia... Sí, intentaré no llargar-me, però efectivament és complicat quan parles d'Òscar Palau i Just, és un personatge. Molts segurament sabeu que l'Òscar i jo compartim algunes coses, una de les quals és que compartim un grup musical. El Palau és dels músics i jo sóc dels que estic allà. Ell és dels que toca de veritat i jo sóc una mica el coordinador logístic del grup i amb això em dona justificació per tocar. És aquest grup que porta la samarreta avui. I volia explicar-vos com em vaig enterar de que estàvem preparant aquest llibre. Perquè fa un any i una mica més teníem previst un petit concert que hem de tocar 4 o 5 cançons a finals de juny i un mes i mig abans jo li anava dient, escolta, Òscar, hauríem d'assajar dissabte. Va bé? No va bé. I ostres, però no, tinc una excursió. Jo sabia que a l'Òscar això de les excursions li agrada, perquè ell se'n va caminar pels llocs. És una de les coses que no tenim en comú, que és va caminar per la natura. Jo el profe es va caminar, però per la natura segur que no. Llavors, jo pensava, va bé, segona setmana. Escolta'm, aquest cap de setmana, dissabte, dic que dissabte al matí ens aniria tot bé. No, jo no puc, tenir una excursió. I clar, jo quan parlem un moment que li vaig dir, hòstia, Òscar, però... Sí, em sembla molt bé que tinguis excursions i que tinguis aficions, però aquí tens un compromís, som 6 persones de la banda, hem d'assajar, tenim un concert, i no pot ser que tinguis excursions. Ja, fes les excursions d'aquí 2 setmanes més. I llavors m'ha explicat, és que són unes excursions, però perquè estem fent una cosa que al final serà un llibre. I clar, ho hem de fer ja, perquè hem d'aprofitar que els pantans estan baixos i si es posa a ploure ens quedem sense llibre. Llavors jo vaig entendre per què les excursions, fins a aquest moment simplement ho atribuïa a la parella ser l'Òscar, que és així. No? Perquè això, de fet, el llibre explica molt de qui és l'Òscar. I aquesta anècdota també. La principal característica de l'Òscar, i el que els coneixeu i que esteu d'acord, és la determinació. L'Òscar és un tio determinat, ell sap on va, sap el que vol i no s'atura per res. Ell és taure, jo sóc taure també, de fet, vam néixer el mateix dia, però ell és més jove, jo sóc més guapo, o no? Ell és més jove, més guapo. I jo no crec en l'horòscop, però sí que crec en els taure. I els taure som una mica així. Però és que l'Òscar és el taure elevat a l'última potència. És a dir, si ell sap, si ell té una cosa entre cella i cella, allò acaba passant. I a més, és igual, és a dir, si tu dius, bueno, però això... Per exemple, avui és probable que acabem veient unes fotos que ha portat un pendrive que li van dir, no les portis, si les portes selecciona l'as, és igual. Ja hi ha un pendrive, potser ho veurem. La segona característica, i intento anar ràpid, que va lligat amb això, és la dedicació. L'Òscar, de la mateixa manera que és determinat, per l'objectiu i abocarà les hores que faci falta. És a dir, si s'ha de fer més feina, es farà més feina. Això també és una cosa que molts hem patit per bé o per mal. Determinació, dedicació, constància i rigorositat. Com a periodista, és periodista d'aquests que no busca ni el titular fàcil, ni el clickbait, l'espectacularitat, el flash, tot això que avui en dia és el que en principi
es busca ell, no. Ell és un periodista, diguem, de l'antiga escola, per dir-ho d'alguna manera, periodista de raça, i que l'home ell està compromès amb el periodisme tal com ell l'entén, i això no és broma, eh? Jo he tingut converses amb l'Òscar i ell, quan no pots fer el periodisme com ell el vol fer, que creu que és com s'ha de fer, i que té una part important de raó, ell s'emprenya com un home. Per tant, ell això del periodisme no ho viu com una feina, ho viu com una passió, com una vocació. I l'altre, per tant, aquest compromís, ja sí que acabo, aquest compromís que té amb el periodisme, també té, compromís és una paraula bastant oscariana, diguem-ne, i també té aquest compromís, si té un compromís amb el periodisme, amb el que té més compromís és amb l'Espluga de Francolí, que és el seu poble, no? És la persona, jo, o sigui, la veritat, que no conec ningú que s'estimi tant el seu lloc com l'Òscar, és una cosa increïble. Però que jo crec que en el fons és una estimació, en aquest cas per l'Espluga, però que bàsicament és una estimació per les arrels, pels orígens, pel context, i que jo crec que aquest llibre també té molt d'això, té molt d'això d'estimació pel país, d'estimació pel territori, d'estimació pels pobles, pel món rural, pel món diguem-ne, no urbà, pel món no capitalí, no? I jo crec que el llibre, jo crec que això és una cosa que segurament comparteixen amb el Jesús, hi ha molt també d'això, aquesta passió i aquest compromís per la part del país menys visible, en aquest cas gens visible, perquè està submergida, però que al final estan explicant les històries de la gent que viu en aquesta zona, que no viuen dins, no, òbviament no viuen sota el pantà, viuen a l'entorn del pantà, i ells sí que estan en una Catalunya visible, però que continua sent invisible. Va, doncs aquests són els dos autors, i ara sí que els deixarem parlar, però els hi farem preguntes. Podeu respondre qualsevol dels dos, eh? Ara ja podeu parlar, exacte. Però poc, que tenim moltes preguntes. El llibre s'explica... Hola. Que... Hola. El llibre s'explica que l'origen de... O sigui, la gènesi del llibre ve per un reportatge que es publica al Punt. Ens agradaria que expliquéssiu una mica als assistents a aquesta presentació. En quin moment es decideix que s'ha de fer un llibre, no? O sigui, com és el punt d'arrencada i dir, ostres, això podria fer un llibre, com ho feu i com s'organitzeu i l'arrencada, no?, d'aquest llibre. Podem parlar, ja? Bona tarda a tothom. Bueno, gràcies per venir, gràcies a la Sandra, que ens ho heu comentat. Gràcies. Avui això és una idea que he donat a l'altre un tall, com veieu, perquè estem aquí entre dalt i baix ja bastant a la redacció del punt, i tant, moltes gràcies per haver vingut, moltes gràcies per tot el que heu dedicat als negocis, també. Era el perill que volia, havíem tingut amb vosaltres, i efectivament no ens heu desplorat, en aquest sentit. Intentarem estar a l'alçada vostra, perquè tenim aquí dos autors consagrats al nostre costat. Doncs no el diré jo, l'altre, que tenim tres llibres que han fet anteriorment, que tenim tots uns anys, i que també està molta il·lusió que ens aparinin amb aquest que és el nostre primer llibre, que és el nostre primer llibre. No, i el que no sé què fer així és que jo també n'he fet un, no? Que també em va fer un sobre els màquis, sobre uns màquis de Terra de l'Ebre dels Ports, que també està molt bé, molt bé. Què havies preguntat? No, no, ja ho sé. A la gènesi. A la gènesi. Doncs, mira, la gènesi és... Bueno, que tenes vida del tot, és que ens agrada molt la desproporció, com heu dit, i que l'any passat, el conegui, ara que no sé ningú, jo feia una altra cosa que no era només política, que també era reportatge d'altres tipus, i un dia, per escaquejant de la feina, el Jesús em diu per Setmana Santa, escolta, tindràs festa per tornar a fer una excursió. Dic, festa no en tinc, dic, però podem anar a fer una excursió, i vam treure la moto de fer un reportatge, per fer aquesta excursió. I llavors dic, vaig veure un dia per la tele, ja fa temps, perquè això ja feia temps que ho havia vist, que hi ha un poble, un avió nascut, una batalla del Messi, que ha tornat a marxar, i m'agradaria anar. I allí es va quedar aquesta primera excursió, i ja ho podem dir tot, no? Aquell dia anàvem a veure un llibre, a presentar un llibre a Poblet, que es deia La Catalunya desapareguda. Perdó, Poblet desaparegut,
que han tret molts, diguéssim, bueno, molts pobles han recuperat molta memòria històrica fotogràfica. I la presentava, doncs, a un conegut nostre, a l'Anna Amorós, i anant cap allà, doncs, els heu comentat, hòstia, que això que anem a fer és una mica la Catalunya desapareguda, apareguda. I diem, no, la Catalunya ha marxat. I una mica la idea surt d'aquí. I ara abans d'anar a fer el primer reportatge, doncs, anem a fer aquesta qüestió, fa jo el primer reportatge del 2008, però que ja no hi ha ningú l'hi ha fet, però vaig dir, no, no, no hi treballo, perquè ja hem treballat, però bueno, ja la idea era que d'allí sortís alguna cosa. Primera si era que sortís alguna cosa, que quan el reportatge va sortir publicat, que va ser al cap de dues setmanes de dinar, nosaltres el dia que sortia publicat ja estàvem en un altre cantar, que era a la Baell. I el quin dia estàvem en un altre amic comú, que és Quimpons, i ens diu, això ho pensat a fer un llibre. Li vam explicar, i vam dir, venim per això. I ell ens va posar en contacte amb Cossetània, perquè el Quimpons és el TIR, com es diu ara, de la Federació de Tires Sortins de Catalunya, que té molt de tracte, i Cossetània són els orígens meus, també una mica. I va ser com un dolor del món i com algú, perquè aquí hi havia també Albert París, que jo vaig començar al pati de Bacs, que el pati, doncs, bueno, els propietaris de publicacions del Camp Sià, que són els que van associar per fer-ho amb Hermes, per fer el pati, doncs, bueno, ja està, ja havia el pati. Ja ho explicarem més quan em quedi això, gràcies. Va, el tema és que... Cossetània era com tornar una mica al primici. I ràpid, quan li van passar al Jordi Ferrer el reportatge que sortia aquell dia dels orígens de la Margita Leo Messi, que es va titular així, que ho saps, aquí del poble de Blancafort de Noguera, on va néixer la batalla de Leo Messi, una de les batalles de Leo Messi, doncs ja al cap de dos minuts va contestar, ja podeu passar-me un llistat de 8 o 10 llocs, un llistat dels llocs on voleu anar, per anar doncs, a fer més reportatges d'aquest tipus, perquè aquest és un millor reportatge. Temes que nosaltres vam passar inicialment un llistat de 8 o 10 llocs, que són els 8 o 10 llocs que havien havia explicat algú, que havien vist per xarxes, que havia sortit una notícia a no sé quina ràdio, que no sé què, que havien anat aglutinant, i al final d'aquests 8 o 10 llocs van compartir en els 25 pantans via Catalunya. Al final van dir, bueno, si anem en aquest també hem d'anar a l'altre, perquè si anem a l'altre aquí també hi haurà alguna cosa, i per què no truquem a aquell ajuntament per decidir, i a tot arreu en trobar. I aquí estem, que no ens trobem més, Vols respondre això, Jesús? Jo tinc una pregunta que és pels dos, responeu, bueno, però donarem que deixarem que el respongui tu primer, Jesús. Bueno, jo tinc preguntes més així. En principi, la resposta breu, però... Primera qüestió, que no és el que has de dir. El llibre està, és una cosa que està escrit a quatre mans. I jo sé que, perquè això m'ho va explicar, que cada capítol l'ha escrit un dos. Però a mi el que m'hagués de dir és que jo almenys no soc capaç de diferenciar qui ha escrit cada capítol. Que per tant això vol dir que hi ha una consistència i quan hem dit que està molt ben escrit és doble mèrit perquè els dos escriuen molt bé, no? I perquè no es nota la diferència. No? Però jo el que volia saber és una pregunta, jo crec que de resposta ràpida, és com us vau repartir els pantans? És a dir, va ser, algú va dir, jo vull fer aquest, o simplement a mesura que anàveu fent doncs, un sí o un l'altre, i, que és la part interessant, és després, algú de nosaltres ha votat que l'altre s'ha quedat als pantalons bons, com a tot. Bona tarda, primer de tot. Gràcies a tots per venir. Com a temps Rafa, per sort, jo fa un moment, no soc tant de xerrar, i com bé dius, de dir més el que toca. Bueno, ho van repetir així una mica com va anar venint. I si algú ens vols tenir fet el contacte previ, el que sigui, o tampoc per cap cosa concreta, el contacte previ, doncs bé, doncs, vam quedar fent per tant. Llavors, un cop érem allà, doncs, bueno, un dels dos preguntava i l'altre prenia punts. Abans, quan s'ha parlat per aquí de reporterisme, de periodistes de la Salut, ens agrada molt. I una mica no, que no vol ser un homenatge a aquest llibre de revolucionari. Aquest llibre, doncs, hem pres el temps sempre, perquè hi ha un minut de gravació, però hem parlat amb moltíssima gent, i hem comès moltes hores de conversa, però no hi ha un minut de gravació. Aquí veiem, en el punt que, de manera, també ja vas
hem de treballar una mica la informació i apuntant el que és interessant, escoltes, perquè gravar hi ha el perill de no escoltar i de confiar-te quan se l'hora, ja ho escoltaré com a una relació, i a més de cara a barraca, diguéssim, jo crec que el que apuntava, preguntava, el que es quedava una mica el capítol per redactar-lo. I sí, és una cosa que ens ha anat bastant aquest entrada. Fet a 4 mans i fins i tot a 6 mans, ja que amb dues fotografies ens volíem tenir, que volíem venir per temes professionals, però també sempre arriba a la condició, perquè és una tasca part de les coses del llibre. Jo crec que també estava integrat amb les històries, amb els relats, amb els textos, perquè també feia les altres discussions amb nosaltres. Tinc la sort que hi ha molta dedicació amb el llibre i nosaltres dic això. Que sí, que sigui un llibre que no estigui de diferències, perquè l'Òscar tenia un estil molt similar, o tenia una idea molt clara del que volíem, un projecte que ha partit molt dels dos, que ha nascut entre els dos, i això segur que és una cosa. És veritat que el qui no ha escrit aquest capítol tenia de tot cop dur, i ha fet algunes aportacions, segur que l'any 4 va lligar una mica tot plegat, i per tant, una mica d'aquesta continuïtat. O sigui, també ens agrada que ens digui això, que el llibre, doncs, ja buscaré coses que no m'agradin per dir-ho. Com l'altre, com que esteu per vosaltres sou llibres de contestar aquí, és el que dèiem al començament, no és un llibre que s'ha limitat a anar a veure de massa bé, a descriure el que esteu veient, sinó aquestes històries humanes. De fet, abans del llibre hi ha una dedicatòria, no? Al començament del llibre, que la llegeixo molt ràpid, diu: totes les persones a qui un pantà ha canviat la vida, que són moltes més de les que ens pensem i de les que elles mateixes es pensen. No sé si teníeu molt clar ja des del començament que havíeu d'explicar aquesta història humana i no limitar-nos a fer una mica una descripció amb un llibre de fotografies i que el text s'acompanyés, que teníeu clar que havíeu de rescatar aquesta memòria que havia estat submergida i que, de fet, durant tot el llibre sí que es veu clarament de gent com s'emociona tornar a visitar el seu antic poble, gent que fa dècades que no va bé. No sé si teniu clar aquest concepte o allò va anar sorgint a mesura que aneu investigant o anar expandint. Home, sí que teníem quadres, bé, som partits, no som historiadors, segurament un historiador hauria fet molt més la relació de patrimoni del que hi havia emergit, que evidentment també en parlem, però al final el que li dona més vivesa és les històries humanes, això ho teníem clar. De fet, la primera història, que és la de la Natàlia Leo Messi, que està en la Gènesi, era una història humana, i nosaltres ens preguntava això, però realment, quantes històries hi ha d'aquí? Perquè al final, el que hi ha d'atenció, sí que és evident que veus pedres, com el primer cop, el poble que vam veure, que és el de Blancafort, que és un poble que apareix en el pantà de Canelles, baixa un nivell, surt un turó i ja sobre hi ha el poble de Blancafort, que clar, tu veus de lluny i veus un punt de runa. I vas acostant i comences a veure formes, comences a veure arcs, comences a veure estats de carrer, és a dir, allà hi ha hagut vida i hi ha hagut gent, per tant. Les coses no s'expliquen sense la història que hi ha al darrere. I sí, per tant, hem volgut anar a buscar moltes històries i a través d'informants, els motius informats que ens han informat de tot el tipus del pantat, que ens han explicat qui ens en volia parlar i els testimonis, gent que havia viscut, havia nascut, havia treballat, o fins i tot pares, o fins i tot nets, de gent que encara mantenen molt viu aquest vincle, aquest sentiment, gent que fins i tot no havent viscut en aquest poble, doncs mantenen molt viu el record i encara estan com molt emocionats. Ens hem emocionat diverses vegades en el llibre, perquè al final també t'acabes, doncs, acabes posant més la història clarament i hi ha hagut moltes històries estan emocionats i esperem que el que no hi ha fet d'un clar i poder recollir-les i que incomodarà una mica aquesta passió. En definitiva, l'any d'això, nosaltres la idea era aprofitar l'estatgera, com s'ha dit aquí, per anar a veure què hi havia hagut abans d'allà. Però descobrir un territori que va existir durant tota la història fins fa menys de 100 anys, perquè tots els pantans catalans són dels territoris. Potser m'ho dic abans que sí, però la resta tots són dels superiors. Llavors, aquesta era la sequera més bèstia que hi ha hagut des que hi ha registres, és a dir, la sequera més bèstia des que hi ha els pantans, des que era la vegada que els pantans estaven fàcils i que permetien tornar a redescobrir el que hi havia.
a partir de les pedres que diu Jesús. Nosaltres hem anat a buscar tota petjada humana. Qualsevol petjada humana que hagi quedat allò ens valia per explicar una cosa. I a partir d'aquí, doncs, hem trobat, no, diguéssim, la idea era estirar fils i explicar una... D'entrada, explicar una part de territori que, com diem en els anuncis, que els pantans van engolir o que l'ha quedat volat al mapa. Avui si agafem el mapa de Catalunya, tots aquests territoris que surten al nostre llibre és una taca blava. Tots. Hi ha una taca blava, com si no, mai no haguessin existit. Sí. I nosaltres doncs, ens van curiosir anar a veure què hi existia. I en aquest sentit hem fet emergir aquest tros i ara encara que ja hagi pogut demostrar-ho, sí, que avui no, ja no poguéssim fer a dia d'avui el mateix llibre, com a mínim quedarà plasmat en un sol document el que hi havia hagut allà abans. I, doncs en aquest sentit no és un llibre conjuntural, és un llibre que aprofita la conjuntura de la sequera però que no parla de la sequera. El llibre no parla de la sequera. I es pot llegir quan els pantans estan plens o quan estan buits. Només es podia fer quan estan buits, però es pot llegir en qualsevol moment i no pas fer de mal de cap moment. I una última cosa en aquest sentit, com també s'ha dit aquí, perquè ho vull dir tot, no ho estic dit, que això ja ho vull dir tot, perquè expliquem nosaltres, per tant, ara hem d'anar improvisant. Diguéssim, si ara tornéssim a... el llibre parla d'històries, i d'històries cadascú té la seva. I com has dit també, diguéssim, hi ha molta gent que s'ho pensi o no està afectada per l'ambiental, perquè doncs, per aquí hem fet una carretera que amb la qual aquí va a casa seva. I potser sense el pantà aquí no s'hauria fet aquella carretera. No, doncs, és gent que indirectament sabem que hi ha de pantà. O que hi ha terra de conreu que avui llaure i que no s'hauria fet sense el pantà. Però, en aquest sentit, hi ha, que hi ha molta més gent de la que es pensa ella mateixa que la història de la seva vida ha canviat per l'ambiental. Doncs, si ara tornéssim avui a fer aquest llibre, el llibre són cròniques, perquè és que cada capítol dels 22 que hi ha és una crònica d'una excursió. Doncs nosaltres en aquesta excursió, si avui tornéssim a anar-hi, segurament quedaríem llibre diferent, no només perquè ha pogut i altres llocs no pogut, sinó perquè trobaríem gent diferent. Llavors nosaltres expliquem la història de la gent que ens hem trobat, o la gent que ens hem passat al telèfon, o la gent que dinant amb una fonda ens han dit aquell senyor d'allà està allà on volia que va acabar lluit, en una parlant. I si haguéssim anat l'endemà, hauria sortit un llibre diferent, perquè potser en aquell senyor no hi hauria estat allà. Hi hauria estat un altre senyor, hi hauria estat amb una altra masia, que doncs, en el llibre no traia, però que també va quedar afectada a comentar. Llavors, en aquest sentit, és un llibre de cròniques que creiem que relatat i bastant bé el trasbals que va suposar com es vivia abans en aquests llocs, què hi havia, no només pobles, hi havia moltes coses que van quedar sota els pantans. Hi havia de comunicació, camps de conreu, esglésies, molins, ponts, fàbriques, va quedar moltes per sota. I expliquem, intentem explicar què hi havia abans d'allà i una mica allà on podem el trasbals que va suposar haver de marxar a la gent que anava a marxar o la gent que va deixar doncs, de passar per aquests camins o per aquests llibres de comunicació que ja van quedar davant. Això és el que intentem explicar en el llibre, per això creiem que diguéssim, això queda recollit, el que és la història de fons queda recollida. Bàsicament, les històries que expliquem doncs, són les que ens han trobat en el moment d'anar. I ara, si ja dic, si coincidim de nou, sortirem llibre diferent, perquè són cròniques periodistes. Bé, jo continuo amb la obsessió, jo veig, estic preocupat pel fet que sou dos i que vol fer de mitja, i això és el que m'intriga, no? Perquè, llavors, jo tenia una pregunta, que pot ser de resposta curta o resposta llarga. Si la resposta és que sí, que sigui curta perquè no val la pena. Si és que no, bueno, si és que només a dir jo, la pregunta és, us heu entès en tot moment o hi ha hagut algun moment de conflicte? Si la resposta és que us heu entès en tot moment, no perdem el temps, si hi ha conflicte volem saber-ho. I si no hi ha conflicte, hi ha conflicte. No. Si no hi ha conflicte, tinc una pregunta alternativa. Bueno, no. L'Òscar apunta... Que quedi clar. A veure, no hi ha conflictes on hi ha, però... A veure, és que tu estàs molt obsessionat amb això d'aquí, perquè sembla que sigui un sol, que aquí estigui un sol. Bueno, és que ja ho hem dit aquí. Evidentment, hem de repartir els capítols, però els llocs hi hem anat tots. Llavors, si un es deixava una cosa d'un lloc, la llegia el capítol de l'altre. I l'altre, el capítol de l'un. I ens llegíem els capítols de l'altre, però els llegíem. I afegíem coses. O, hòstia, això, segur, hòstia, aquest final que semblaria com l'al·lucinci, que semblaria. Vull dir que era més rodó perquè estava al baix.
no. Sí, els conflictes que hi pot haver una relació... Els conflictes són aquests, de parlar, que jo ho diria amb això. I amb el 90% de casos, crec que ho veiem d'acord. I un poc més vegades havíem de parlar una mica més de l'estiu, jo crec que si jo això, i al final, però tot es pot. Això jo crec que deia l'Òscar. Com faig no tant tenir cap. Però jo crec que la resposta s'ha entès perfectament i no, no tornaré a obrir el tema dels conflictes. La partida, tira. Al final el polèmic després diuen que sóc jo. El llibre, com hem dit abans, i ara esto ho explicam vosaltres molt bé, no seria el mateix si aquestes històries personals, tot i que dieu que no sou historiadors, sí que hi ha una part molt important d'història des del punt de vista de la memòria de les persones, dels supervivents. Crec que en el seu moment, en alguns batalls, altres altres són de, més antics, evidentment no. Però que, com he dit abans, trasllada, no? Per exemple, una de les coses que com a lector m'impacten més i també m'enganxen molt, o sigui, com ha dit molt bé el vídeo al començament, a fer que ja passa alguna cosa, ja, el primer paràgraf ja està passant alguna cosa que introduï ràpidament a la història que voleu explicar. Quan expliqueu, quan fan fora la gent del seu poble, perquè l'aigua, no? Expliqueu que els testimonis us expliquen, no? Que la Guàrdia Civil els havia enganyat per fer-los fort després d'any que lluita, dient que baixa l'aigua i no baixava, era una mentida per fer fora la gent del poble. Això és una de les coses que impacta més, no? De fet, testimonis de la gent com vivien, no? Per exemple, al Pantà de la Baixa, el Xavier Capello diu, ho recordo fatídicament, afecta veure la que era la teva casa envoltada tota l'aigua i no podria arribar, no? O aquella història que hi ha mil, o sigui, és impressionant perquè el nivell de com recrear allò que va passar és realment colpidor. O aquella història de la llosa del Cavaller Sant Fons, en el qual hi ha dos dones que no volen marxar, que se resisteixen, no sé si durant mesos, i al final l'aigua sí que ve, o sigui, és allò que viene luego, però sí que ve, i han de sortir de pressa i corrent, però una va a l'església, agafa un retaula, i després d'aquest retaula acaba amb un particular, perquè el ven no sé quina església, no? No sé si quan heu parlat abans que s'emocioneu, no sé si les emocions venen per aquí, no? És veritat que dins del llibre hi ha gent que ho diu, que expliqueu, ho diu amb llàgrimes al suïcidi, quan ho estem llegint, ho recreeu també, que realment posa la pell de gallina, no sé si aquests moments us podíeu imaginar, no? Allò, podíeu dir, estàveu allí, ho estàveu veient, no? I us ho estaven explicant, no? Com va viure aquests moments? Bueno, sí, realment hi va haver moments molt emocionants. Sí, bueno, el que es busqui són aquestes històries. Que és veritat que, bueno, molta gent que no ha viscut directament al... que ha marxat al poble, no? Suposo que no, la història dels pantans, no? Tot el pas de la idea, realment, no, clar, ho veus des de fora, penses, bueno, sí, la història, que aquí ha vingut un... Ara l'Òscar ja comença a fer mis fotos en Egipto, el viatge de vacances... Jo he anunciat que això passaria. No podeu dir que el Paco us ha enganyat dient que el llibre és molt bo i no podeu dir que jo us he enganyat dient que volíem les fotos. Per exemple, aquesta història, això que ho pensava de Pantà de Rialb, aquest és un pagès, tercera, quarta o cinquena generació, estaven aquí i el seu pare, amb ell, encara petit. Això és Pantà de Rialb, un dels últims pantans, dels anys 90, va haver de marxar, allà era petit, i aquí es veu, està assenyalant els camps que han emergit. Han emergit uns camps de conreu que estaven davant del poble. Això és aquí la de Basella, que va quedar inundats pel Pantà de Rialb. I amb la sequera han emergit els camps, a més a més, tal com estaven, amb les mitgeres ben marcades, a més a més, com que feia unes setmanes que havíem estat en aquest moment, hi havia crescut herba i semblava que estiguessin uns camps on per llaurar. I ell ens deia, amb llàgrimes als ulls, quines ganes que tinc d'anar al tractor i entrar a llaurar aquí, com havia fet el meu pare, el meu avi, el meu besavi... I veu, o sigui, això, aquest peixatge, el riu Segre normalment està, doncs, sota l'aigua. Encara que no ho sembli, perquè aquí sembli que els camps estan intactes, no? I sí, són moments d'aquests, i al final, sí, al final... Bueno, és un llibre d'història o d'històries, però també un llibre d'història, però un llibre d'història. Les històries fan, doncs, per la part del passat, en el nostre cas, amb testimonis com aquest, o també amb estudis del territori, perquè en el territori hi ha moltíssima gent
moltíssims erudits anònims o amateurs, que són els típics historiadors d'un poble, que tenen unes obres magnífiques, que moltes vegades es queden en un context molt erudit o molt local, i no han begut aquests llibres, no? Com el mateix de la història del Leo Messi, parteix de l'Eugeni Gessé, que és un escolar de la nova paletita de Blancafort, que dèiem, i allà recull aquesta història com moltíssimes, un llibre de 600 pàgines en què aquest senyor va dedicar, és aquest senyor, que va dedicar a la història del seu poble, com aquests moltíssims, també vol ser un homenatge a tota aquesta gent, gent que de manera desinteressada doncs estudia el seu poble, fan publicacions, revistes, això, moltes vegades que ens ha dit molt erudit o molt local, perquè aquest senyor va morir fa un parell de mesos, va morir, l'Òscar va anar a veure, i la residència on estava a Barcelona, va anar amb la seva dona, la seva dona sí que va venir a les condicions que va fer a Barcelona, però és una mica maratge d'aquesta gent, no? Que no va haver de ser interessada en l'història del seu poble i no va haver de fer aquesta resposta. Mira, jo m'agafo aquí i recupero una cosa que de veritat ho dic que m'agrada molt, perquè això també ho volem reivindicar. Aquest llibre està fet des de l'estima al territori. I hem agafat la gent que més estima el territori, que són la gent que hi viu i que l'estudia i que diguem, se l'estima i que està al peu del canó, i de fet llibres com aquest de 500 pàgines explicant la història del seu poble que ja no existeix. Llavors nosaltres hem anat a veure aquestes fonts i a nosaltres també ens agrada que com el Guille, doncs, és un llibre que està fet des de trepitjar terreny, des de fer excursions, des de l'estima pel territori, pel país, i doncs una mica el que ens ha mogut també és això, que és una mica tot pencat. Les ganes de conèixer són, en el fons, venen de les coses que t'estimes i que t'aprecies, doncs nosaltres hem volgut conèixer el país. I una coseta també relacionada amb això de les coses que hem trobat. Hi ha una altra història que ens va emocionar molt, la qual vull dir, que és una placa que hem posat a l'inici de l'equip, que és una placa de Jesús Moncada, que el dia que vam anar a Mequinensa, Mequinensa és un poble que ja és de la franja d'Aragó, però és català no parlant, que és 100%, i és tancada de Ribagorça, m'he estat posant la placa en el llibre, és un poble exterior, és franja, però ell se sent ben català, és veritat. Llavors, Jesús Moncada, que és un dels principals escriptors de la literatura catalana del segle XX, amb el Camí de Sirga, ell retrata el que és la Mequinensa que va quedar engolida pel pantà de Ribagorça. I ell ens deia, a la de Mequinensa, quan vam anar, ell va començar, ell abans dibuixava, era dibuixant, pintava, però ell no va començar a escriure quan diguéssim, van marxar del poble vell al nou, perquè van fer tot un poble nou, Mequinensa, doncs, era un poble de 4.000 habitants, 4.000 habitants, i tots, diguéssim, quedaven afectats els 3 o 4 carrers de baix, que potser eren els més propers al riu, els més actius, els més comercials, diguéssim, però allí van dir, no, i si marxen els de baix, marxem tots. I van marxar tot el poble, i van marxar a 2 quilòmetres d'allà, a la vall del Segre, en lloc de la vall de l'Ebre, creuant una mica passant el Neandres. Però ens va frapar bastant la placa que l'hem citat al principi del llibre com a testimoni, que crec que encara m'emociona llegir, que no la tinc aquí a mà, però bé, ve a dir com... Ell deia una nota en el seu... Ell deia una nota a la persona que va tirar a terra a casa seva i li diu... Li ve a dir, Ivan, per tu això, tracta-la amb carinyo, que t'hi ve a dir, perquè per tu això només és pedra i argamassa i per nosaltres doncs són els silencis que ens tornaran o una cosa així. I a nosaltres ens va frapar molt... No, encara em frapa més. No, perquè jo crec que és molt il·lustrativa del que van passar molta gent, que ara imagineix que, clar, això és molt... És molt fàcil d'explicar i molt difícil d'imaginar, però intenteu imaginar que vosaltres viviu una casa i que un dia us venen a dir que aneu de marxar perquè doncs aquí l'han de inundar i que heu de marxar a una altra casa. Molta gent, la gent més gran, no? Perquè això recordo que hi ha un sense ficció de TV3 del Pantà de Rialta, també doncs, també on es manté en el llibre, que allí diuen que hi ha gent que no hi ha una dita,
soca gran i a nova real i tot, o una cosa que vull dir que quan comences a ficar-te en la pell de la gent que va marxar i aquesta cita de l'Encabe ens va ajudar molt, et fas bastant la idea del trasbals i de tot aquest tema que va patir. I que eren coses que almenys nosaltres dos no teníem ni idea. Ni idea. Perquè no és allò que tingués un parent que havia patit això o... No, no, que jo descobrim com a dictiu de casualitat. I a mesura que descobrim coses i que expliquen això i això, hòstia, volem poca més per ensenyar més. I hem buscat els espantants que hi ha marcat. Tot arreu hi ha de coses. I realment em sembla que és una cosa que havia quedat tan oblit, perquè no fa tants anys, perquè estava maquinant-se nova i van anar l'any 70. L'any 70 fa 4 dies. Aquí, el Guilla quasi que havia nascut. I són coses que han quedat com en oblit, com que no se'n parla, que no, ningú ho sap, amb prou feines, tota la zona ho sap, perquè hi ha vegades no s'han trobat que segurament aquest vídeo anem a presentar a Maquinesa d'aquí de 2 setmanes i molts d'aquests, de les noves generacions, que sí, ni sabran la història de Maquinesa, la història general, suposo que sí, però algunes històries que expliquem a la vida, no? Llavors, creiem que només per això ja val la pena una mica a fer aflorar, històries que creiem que havien quedat sota una taca blava en un mapa, però que hauran existit i que valia la pena. Hi ha un sentiment contradictori que travessa el llibre, que vosaltres l'escriveu en molts moments, i molta de la gent aquí parleu també, que és, va, és a dir, estem en una situació de sequera, la sequera és lenta, òbviament lenta, diguem-ne, i per tant, van baixant els pantans, llavors tothom està desitjant que pugui, però al mateix temps tothom pensa, ostres, si baixa una miqueta més, acabarem veient allò. I això ho diuen ells moltes vegades, però ho diu la gent, la pròpia gent dels pobles, del tot. No desitgem que torni la sequera, però és molt probable que torni. Perdó. Llavors, hipotèticament, si ha de tornar la sequera, és a dir, mal que mal, si poguéssiu triar, en quin pantà per veure què? És a dir, què us ha quedat pendent de dir, jo realment m'he quedat amb les ganes de veure això que no ho hem vist, no? Que ens ha faltat una mica. Sí, jo crec que llegint el llibre queda bastant clar. De fet, o sigui, és aquestes paradoxes o aquestes contradiccions que he anat vivint, d'home, de desitjar que plogui, que som més plantats, jo i l'Òscar som enamorats del territori, com dic davant, en moment que plogui, però hi ha un moment que et veus desitjant que baixi una mica més a veure si tal campanar surt, per exemple, en aquest cas si el campanar de Sant Vicent de Susqueda, el llibre comença amb Sau i acaba amb Susqueda, perquè són de costat, però bueno, és com una manera de tancar el cercle, comença amb el campanar de Sau, i clar, i és quedat molt bé, molt rodó, que hagués acabat amb el campanar de Sant Vicenç emergint. Quasi al final somiàvem, però... Sí, al final no estem somiant això. Com volem això? És que a més a més, l'informant que teníem, tenim un informant a Susqueda, no hi vam conèixer la visita al pantà, que llavors no va estar en contacte, que anava cada diumenge al pantà amb la il·lusió, més ell ho reconeixia, amb la il·lusió de veure si apareixia el campanar de Susqueda, perquè ell tenia els seus càlculs, que si baixa per sobre del 20%, ja es veurà que ja sortirà el campanar, però llavors ens ho deia, ostres, jo sé que el primer entra que vull que plogui, perquè d'aquest noi és un enamorat del territori, que m'encanta de muntanya, voltava el pantà de Susqueda i que estigui ple d'aigua, no? Ens veia amb aquesta conjuntura, veia al final, afortunadament, hem de dir encara que el llibre també és tan rodó, però afortunadament, doncs, no va baixar com el meu lloc perquè sortís el pantà de Sant Vicenç, com ara que tampoc sap el millor ni és, el millor està d'avui perquè tampoc no se sap, no s'ha fet cap. Ningú hi ha baixat, perquè ara va presentar el llibre de Susqueda i va dir que no... que tampoc en tenien coneixement si estava bé o no. Podria ser que sí, perquè és un campanar al faritó per passar un més robust, més baixet, per tant, podria ser que sí. Però en qualsevol cas, això, al final, per sort, potser el llibre no va tan rodó com somiàvem, però almenys el pantà de Susqueda s'ha recordat com. A mi m'agradaria parlar, ja sé que el Josep Maria Montaner no està aquí, però com hem dit al començament és un llibre de tres autors, no? El Jesús i l'Òscar fan la part de la
fotoperiodisme periodístic que descriure i després hi ha la part d'imatge, que és fotoperiodisme també. I recordo que la presentació que vam fer a Barcelona hi va dir algunes coses que pels que ens agrada fer fotos són talones de la dificultat. No? Primer perseguir amb ells dos, perquè el fotògraf ha carregat amb l'equip i seguir a l'Òscar i el Jesús, jo sóc una bona vegada caminant amb ells, terra. Vale? Sobretot quan l'Òscar està en forma és com... és no té aturador, no? De fet, el Josep Maria Montaner explicava això, que ell treia el fetge per la boca, és una mica més gran que nosaltres, tot i que estava bastant en forma. I ell explicava la... explicava-nos una mica, no?, aquesta relació, perquè el fotògraf necessita el seu temps, necessita parar, necessita una ubicació exacta, necessita... ell veu quina foto s'ha de fer, i la dificultat de fer aquestes fotografies s'ha de pensar que tu pots anar a qualsevol hora del dia, al final, a fer reportatge escrit, però per fer les fotografies, i més a ple estiu, i amb aquests estius que hem tingut, amb aquella llum tan dura, tan forta, i explicava la dificultat. Diu, hi havia pantalons que vaig poder anar a l'hora que volia, perquè estigui a prop de casa, però quan anàvem, no sé, amb equinència o on sigui, havíem d'anar a l'hora que era, i igual eren les 3 de la tarda d'un mes d'agost, i havia de fer la foto amb aquella llum que jo tomat de tot. No? Expliqueu-nos una mica com es combina, perquè és molt interessant el que hem parlat abans de com sou repartit els pantalons, però clar, aquí hi ha una tercera pota que necessita dir, bueno, espereu-vos, que jo ara aquí necessito 10 minuts, 15 o els que siguin, per fer la foto aquesta, i hi ha moltíssimes fotos a cada... O sigui, aquesta és la selecció que heu fet, però no sé quants centenars o milers de fotos que li ha fet el Josep Maria Montaner. Com va anar això? Bé, on és 5.000 fotos? Però nosaltres només hem vist la tria, que la tria és 200, o sigui, que la immensa majoria no l'he vist. Ni nosaltres. No, a veure, no li vam donar mai ni 10 ni 15 minuts. Ja, això ja t'ho dic. I això ens queixava una mica. Va, una mica, però no gaire. No, perquè a més ell ho deia. Que, i a més, i ara ja el parafraseix un mic del que diuen totes les coses, totes les coses que s'han fet. Que això no és un llibre que va fer postes de sol, ni imatges bucòliques, ni és un llibre d'autor, de fotos, d'imatges, perquè són fotos. Però el llibre entre pocs ulls, i sempre que algú se'l mira això, mira, les fotos, mira, que són molt xules. I quan te vegis a casa, mira, doncs mira, és el llibre. Però el primer són les fotos, i aquest llibre és bàsic, les fotos són bàsiques, tant són treu. Llavors, ell sempre explica això, que fa les fotos en el moment que hi anem, i doncs amb la llum que hi ha. Hi ha algunes excepcions per això, que jo crec que es noten en els llibres, perquè els fotògrafs, cosa que admiro molt, tenen molta paciència, cosa que jo no tinc. I hi ha alguna foto del llibre que el Josep Maria va estar 2 hores i escaig de rellotge, esperant que el sol es posés allí i el núvol acabés de sortir i la llum fos la preciosa i l'exacta per fer la foto que ell volia fer. A la pàgina Sau, per exemple, o a Baells, al Sant Joan de Baells, per exemple, passa això. I a part, en el cas de Sau, sobretot, perquè el fotògraf és de la Terra d'Osona i el Sant de Sau és el que té més a prop, però ell també, diguéssim, hi va anar diverses vegades i va poder fer fotos similars a les fotos que ell mateix també va aconseguir d'acostar als antics, això perquè l'altra cosa que no dic és que surten moltes fotos antigues, perquè jo tenia fet una recerca molt gran de fotos antigues per intentar, allà on hem pogut, posar de costat la foto que hem fet ara, tot tal com la pinta que té ara una certa runa, perquè ara són runa, amb l'esplendor que havia tingut en el seu dia. Perquè la gent compari, doncs, bueno, què ha passat sota l'aigua. Llavors, això, hi ha algunes fotos que són espectaculars en llibre, perquè el que crec que el cas és la foto antiga i la nova al costat, on es veu aquest efecte que li volíem donar, que és que el trasbals que va suposar marxar allà, el pas del temps del pas sota l'aigua, que tot no és com avui donen les coses. Llavors, bueno, què més explico? Que no crec com que si em deixo una cosa important, però el que és que era, bueno, pel dron. El dron, que va comprar un dron a la meitat del trajecte de fer pantans, perquè hi havia llocs que era molt difícil d'accedir i amb el dron era més fàcil. El dron el fer-me cara i canviar. I amb el dron també hi ha unes fotos aèries molt fortes. Estava ahir parlant quan no em sóc. Ell també parla de les fontes.
Bueno, d'entrada, pel que dius, el Josep Maria, en el fons, el que fa és assumir el repte de que el llibre és el que és, i que és un llibre periodístic, no és un llibre artístic, no és, no és un llibre periodístic, i per tant, està, ell està documentant el que vosaltres us meu trobat. I que si és l'hora que no toca, si és l'hora pitjor perquè la foto sigui més bonica, s'assumeix aquesta condició. Jo, de fet, és l'última pregunta que tenia... Tenim moltes més, evidentment, però jo l'última que em semblava important era justament aquesta, és a dir, perquè per la gent com jo, que això d'anar a caminar, i especialment amb sol a l'agost, em sembla una cosa que, doncs que no li demanarem que ens aconsegui quin és el pantalon d'anar, però, en canvi, com que ells han estat dinant amb moltes fondes, sí que penso que és una informació de servei, que per molta gent pot ser important, no m'estan escoltant. Crec que recomaneu, això és una resposta molt curta, i potser podem obrir llavors. Resposta molt curta. De totes les fondes que vau menjar, quina us recomanaríeu com a primera opció? I no quines? Quines són les més recomanables? Bueno, realment hi ha moltes. Per això de les fondes, com si Mario ho explica, perquè al principi, jo i l'Òscar, no l'hem de solució, podem entrepà i doncs, menjar l'entrepà qualsevol racó, podem de dinar, no menjar l'Òscar, m'acaba de dir. I clar, Maria és el que passa, no es dinar bé, on ens hem fet entaular. I realment, doncs, que vam deixar un escurçament de pa i vam fer la parada per la fonda, també la cosa va canviar una mica, perquè realment vam descobrir que les fondes eren on es troba molta informació, molta informació. Les fondes, parlant de pobles petits, que les fondes on passa tot el món, on passa tota la gent. Sí, però no volem la informació. Volem la dinar. Està bé que ho hagués explicat. Per exemple, doncs, la font del racó de Cornudella. És un lloc molt casual i des d'allà ens van donar molt bona informació dels propietaris, els propietaris que estaven allà amb la taula i a la xerrada, van veure que si eren uns informants, molts informants, ens van dir, home, ens van informar del que hi havia, la pantalla segurana, que hi havia bovins molt interessants, la pantalla segurana continua bastant buit encara i que en aquests moments es veuen, que estan emergits, bé, i ens van dir, bé, explicar millor, en tot millor, pugeu a dalt al poble de Siurana, que és... Però per breu el menjar. Va buscar on? Estem a la partida de la presentació, m'ho dic, Òscar, que us voleu explicar un par de coses de pantalons pròxims, i donem pas, si algú vol fer alguna pregunta, i clouré en l'acte, i llavors, 5 minuts, no, bé, simplement, ja que estem al Tarragonès, hi ha un pantal tarragonès, no el detallat, és un mica de referència, ja que moltes presentacions tenen una mica de referència als pantals del territori, és el que allà que ens impressiona bastant, perquè allà hi ha dues fàbriques papereres, a principis del segle XX, les dues, i especialment una ha reaparegut, vaja, estan intactes, en el llibre es pot observar, i és bastant un imatge bastant impactant, doncs ens va va sorprendre per com aquesta fàbrica de més de 100 anys, a més porta moltes dècades parada, moltes dècades de treball, que encara no és, que ens va acompanyar en Pep Calçó, que és un d'aquests personatges impagables que hi ha als pobles, mentre que el Catllà és una persona que sense tenir uns grans estudis, però és el president del territori, que quan una persona fa un llibre sobre el territori del Baix Gaià, doncs, les fonts de les quals veuen les fonts primàries, de les quals veu que s'anem perquè no té experiència, i era paleta. Paleta treballava la paleta en aquestes paperes fent reparacions, i ell, no? Una cosa molt interessant per la història, doncs, retén molta informació i és un dels testimonis més bo. Jo, hi ha una pregunta que no ens heu fet, no fa mai ningú, però... No es podem fer tot. No, simplement per... No, no, també diré que els pantans tarragonins són dels que menys informació hem trobat el que hi havia abans. Hi ha molts llocs, en quasi tots, de fet, que ja, com aquella obra que ho vist abans, hi hem begut molt de les quantitats, però, per exemple, aquí ens ha costat més. Si durant no en trobes res, perquè la canya és tampoc, perquè també és el que sí que no dic, però la canya diria més res absolutament. I aquí el que hi ha, sort del que pot ser, que ens va donar molta informació, però mira, animem els historiadors, que si ho volen mirar, aquí tenim un text. I traiem un no pantà en el llibre, que és l'únic no pantà que traiem, que aquesta, bueno, és una acusació al Francolí,
perquè el Francolí és dels pocs rius així que té la germana de Bonya, no el Pantà, però que sapigueu que el Pantà del Francolí havia de ser dels primers de Catalunya, de fet. El Pantà del Francolí ja el 1902 apareix en el Pla de Pantans d'Espanya, que hi surt al costat del Pantà de Foix i al costat del Pantà de Viracanyes. Eren tres pantans que havien d'anar en un mateix paquet, que per cert, l'ideòleg inicial de Viracanyes és un expresident de la Generalitat, i aquí ho deixo. Bueno, de fet, surt la contraportada. Francesc Macià. Perquè era enginyer, ja sé. Llavors, diguéssim, expliquem el pantà del Francolí, primer per proximitat, i perquè el coneixem una mica, però som d'aquí, i segon perquè també volem exemplificar una mica el poble de Vilaverd, que quan aneu cap a la Conca, doncs, a l'Octubre, que hi heu de passar, o sigui que aneu de veure, ara hi ha el poble de Vilaverd, que ja no sé cap a on no cal, però bueno, és un poble que durant tot el segle XX, fins que va morir Franco, era un poble que va estar amb la divina aquí, perquè va aparèixer en un munt de plans de pantans, i fins al punt que durant molts anys molts veïns de Vilaverd no es feien obres de casa perquè tenien clar que havien de marxar de casa seva. I al final doncs, va morir Franco, el pantà de Vilaverd havia de vestir a Tarragona, però va canviar els plans, van fer un microtratament, el pantà del Catllà havia de vestir Barcelona, aquest microtratament es va aturar, llavors el Sorban era de menjar el carrer sol, això va explicar el Pep Sorban. Vull dir que hi ha una història també aquí que ens ha semblat interessant i curiosa d'explicar, que és la del nou pantà del Francolí, però que també en el fons va tenir mai al cor tot un poble durant dècades, durant gairebé tot el segle XX. I això no és res que ha sortit, però que també sapigueu que van haver de marxar d'allà. D'acord? Hi ha un dia que han de marxar, però entre que surt la primera notícia de que vol fer un pantà en un lloc i efectivament el pantà s'omple, poden passar 30 anys, 40 anys, o pot no passar mai, com el cas de Vilaverd. I una mica això també vam voler recollir aquest cas com de dir que l'angoixa que també ha de patir la gent durant tants anys pendent de si marxin, de si no marxin, ara diuen que això tiraran enrere, ara no, ara tornen a prendre, i tu tens el cas de teva aquí, i no saps quan vas a marxar o no, i els teus fills, i dic, oi, també volem una mica posar a manter això. I cada última cosa, que diem també totes les presentacions, perdoneu, que és que fent aquest llibre, sense voler, òbviament, però ens hem adonat que hem escrit una mica la història de Catalunya al segle XX, del progrés i de com el progrés va deixar enrere formes de vida ancestral. I és la història que no surt en els llibres, perquè quan parlem de història de Catalunya al segle XX, qui més qui menys pensarà en història política, que és la que hem vist la primera que ensenya, no? La història de que si el Prat de la Riba, la Mancomunitat, que si la dictadura de Primo de Rivera, que si la Segona República, que si el franquisme, que si la transició, que si això. Però més enllà del que passava en ells polítics, resulta que a Catalunya hi va haver un progrés, hi va haver alguns pantans a la Noguera Pallaresa, que van ser els primers grans pantans del país, que van abastir de l'electricitat Barcelona, que no existia. Però a l'hora que donaven a l'electricitat de Barcelona, que li donaven progrés, es carregaven del tot l'ofici dels raiers, que havien existit ancestralment a la Noguera Pallaresa. Aquesta dicotomia, aquest clar d'obscurs també, una mica que hem recollit en el llibre, que la història dels pantans, la construcció i la posada en marxa dels pantans explica amb moltes coses el pas endavant que hem fet tecnològicament i amb la forma de viure, però també com hem deixat enrere moltes coses, començant per molts pobles quan podem fer l'embolició sota l'aigua. Gràcies. Ara obrim un torn de preguntes, si hi ha hagut alguna pregunta a fer sobre el llibre als autors. Els autors són els presentadors, però seria una mica trist que seria el torn de preguntes. No, no cal. Hola, bona tarda. No,
no és una pregunta, però és un comentari que crec que seria... Bueno, que a mi em va impressionar molt perquè jo, evidentment, he anat amb unes quantes presentacions i he coincidit que en presentacions en què ha vingut gent, no?, que, de testimonis, no?, que havien, doncs, eren petits i explicaven les seves històries, i a mi el que m'ha impactat sempre és quan expliquen que els que van haver de marxar, evidentment, se'ls va fer un poble nou, no?, a uns quilòmetres i tal, i evidentment se'ls feia una casa, se'ls feien les lleis, se'ls feien no sé què. Però ells sempre expliquen que aquest poble nou mai ha tingut ànima, no?, que mai ha sigut, o sigui, vale, molt bé, et donen un altre habitatge, un altre poble, una plaça, uns carrers, però allò no ha tingut mai, no?, l'essència o la... o, no?, el que tenia el poble, no? I molta gent, a més, entre aquest impàs, doncs va decidir marxar. És a dir, gent que deia, doncs mira, en comptes d'anar-nos al poble nou, doncs anem a Barcelona a buscar feina, per exemple, no? I això també va contribuir, no?, a molts pobles nous que quedessin encara més buits del que seria, no? I a mi això m'impactava molt perquè jo pensava en el meu poble, no? Jo pensava en Vimbodí, pensava, hòstia, ara imagina't, que un dia te diuen, no, has de marxar o has de deixar tot aquí i te'n vas a 10 quilòmetres, vale, però és que aquell Vimbodí no serà mai més el Vimbodí que jo recordo de la meva infantesa, per exemple. No? Era un comentari, si voleu dir. Sí, a Maquinesa, per exemple, ens van dir que potser és ara quan comencen a sentir, quan hi ha hagut una segona o tercera generació, que comença a ser un poble. De fet, com ho fa jo, vaja, que jo era un poble que em van fer allò amb el grup de Matinença, que havia de fer un poble nou, a més a més quadriculat, amb els noms, els carrers sense cap tipus de personalitat, ja tampoc no se mataven gaire. O en el cas de Tiurana, com que Tiurana, el Tiurana nou, van trigar molts anys a fer-lo, molta gent havia marxat, s'havia buscat la vida, però al final Tiurana actual. El Tiurana nou va ser tenint segona residència, perquè al final ni volia fer res, és un poble... Bueno, el que està bé és que han salvat algunes de les arcades del carrer Major o la portalada de l'Església, que han posat algun petó, que han posat allà, almenys les han conservat. Com a poble, un poble sense ànima, i quan diu, l'ànima es va quedar, però... Alguna pregunta més? No puc veure que tants periodistes a la sala no hi hagi preguntes. Només els no periodistes fan preguntes. Exacte. Si volíem parlar de la decadència del periodisme... Una tarda de l'info, tu ja estàs a confiança. Escolteu, vosaltres que heu conegut molt a mi, no deixa de ser una gran història d'històries, oi? Dóna per quelcom més, per descobrir altres històries, perquè, per exemple, el llibre que es podia fer per ell, que estaria contentíssim, és de les fondes. Alguna idea així et pot sortir d'aquelles visites, o amb qui li quedaria volgut tirar per les fondes. Però, a part de la punyeta, dóna per alguna història així. Ara, a les sèries, s'ha donat molt el cas de que expliquen la vida interior, tot això. Amb el llibre es podia fer alguna cosa semblant? Sí, segur que sí. Hi ha moltes històries i, de fet, sí. Molts capítols en si ja són alguns personatges que t'ho diguin, molt uns fets. Donen per... Sí, segurament per escapar algun fil. Fins i tot també dona, més enllà de llibre, exposicions o audiovisual, que potser ens ho ha dit, i alguna cosa també en aquest sentit. Per tant, és un llibre, ho he dit, és un llibre viu, que al final, tant en contingut com en forma, doncs ens pot donar molt així, història sí. Hi ha molta gent, amica, que es veiés que aquí hi havia molta història i fins i tot si algú més vol aprofitar-ho i investigar això de la història, doncs endavant. No, el que et diré és que en presentacions últimes que hem fet han vingut gent, han vingut gent que no surten al llibre perquè no hi van contactar en el seu dia, però que ens han explicat, mira, jo aquí també hi tenia, no sé què, no sé quanto, i només amb aquesta gent que hem anat descobrint nova, ja podríem fer una segona edició explicant històries noves, perquè com et deia abans, cada persona té una història, i llavors a mesura que coneixes persones que estan lligades allà, t'explicaran la seva, i en tota la història hi tenen un punt. Això tampoc ho hem dit, me'n vaig d'una cosa a una altra, però en el llibre intentem en cada capítol donar-li una orientació diferent, un titular periodístic o destacar un tema més singular d'aquell lloc perquè no siguin tots els capítols igual, no? Llavors intentem destacar.
una història que, per exemple, podríem segurament estirar molt el fil, seria la de la Batàvia de León, per dir alguna cosa. Perquè, per exemple, aquesta història l'expliquem en base a que aquells senyors que hi havia abans d'aquí expliquen en el seu llibre i el, quan van parlar amb ells doncs en l'expliquen una mica, però aquí segur que un historiador o algú doncs, que amb moltes ganes de tafanejar i d'estirar aquest fil podria anar a buscar les arrels de Leo Messi com aquesta noia que va marxar doncs, del poble de Blancafort de Noguera, doncs va arribar allà a l'Argentina i es va casar amb un que no tocava, diguem-ho així. I llavors a partir d'aquí podríem estirar com va anar aquest viatge que van fer i allà doncs, com es va escapar per anar a casar-se amb el noi que li ha conegut en el viatge. Bueno, això és una història que segurament n'hi ha milions d'històries. Cada persona, cada família té la seva, però resulta que aquesta és la història del Leo Messi. I doncs, segurament això només estirant per aquí, si algú vol fer aquest llibre, ho podríem fer. Perquè hi ha vegades, nosaltres, aquest és un ganxo que hem fet servir. No ho negarem, periodísticament l'hem fet servir i va ser la primera... El primer reportatge va ser pues, el vigent de Margeto del Messi. Vull dir, tot mirem, això. Però clar, quan en algun programa que ens han entrevistat a la tele o així ens pregunten per la història, l'expliquem, intentem-ho del tot, perquè és una cosa que m'imagina que és així, però realment allí ens adonem que si ens preguntéssim més, tampoc molta més cosa de que l'expliquem allà, no la sabem, però que si algú vol rascar, pot, igual que pot rascar en qualsevol de les històries que es mantem en el llibre. Vull dir, al final expliquem tastets, no que sent tastets, històries. No. Si vols entrar a fons en una història més concreta, tens camp per córrer en totes les que explica. Simplement és el manejo d'un pastor de 94 anys, amb una
una bona forma espectacular, el pantà d'Escales, el poble d'Albert, un poble que va haver d'abandonar, el poble d'un futbol de ciències per a tots. Aquesta foto sí que sobre aquí, perquè era espectacular i la tenia de dir. És el fan del pantà de Canelles buscant més diners de cursar que no trobar-ho. Per exemple, aquí no vam trobar les diners de cursar d'entrada, al final després de molt insistir les vam trobar, però aquí vam trobar una altra porta, d'altra manera no hi hauríem anat. I d'aquesta manera podem explicar que vam trobar un pont. Una altra cosa que els pantans han fet, trencar molts ponts, entre Catalunya i Aragó especialment. En el cas del pantà de Canelles, no hi ha cap pont entre el pont de Montanyana i el Ferraz, no hi ha cap pont. Això estem parlant més o menys d'uns 60-70 quilòmetres de riu, que no hi ha cap pont, ni un. Doncs això també la gent d'allà se va queixar, que abans, això ho diem al final d'un tipus, que abans la Noguera de Llavorsana era un riu que unia uns territoris perquè hi havia molta relació entre dues bandes, perquè hi havia ponts que passaven, i el pantà se'ls va carregar aquests ponts, i es va carregar amb molta relació entre Catalunya i Aragó. I a la franja d'Aragó, concretament, hi ha gent que aquí també hi veu una mica de política com no s'ha de carregar una mica en aquest pont. Encara avui no s'han tornat a veure. Clar, que aquí podem passar molt més. Com la boda, no? Però una mobilitat em vol, quan us agrada. Si no pregunteu, ho deixem aquí. Si us sembla, podem anar passant punt. Però el document de l'acte és que no heu comprat el llibre, compreu-lo, però compreu que esteu al costat. Està molt barat, però no pel format que tenia, això sí. Hi ha descompte avui? Hi ha descompte? Compreu-lo i aprofiteu que estan aquí els autors perquè heu posat el signe. Doncs moltíssimes gràcies per haver vingut. Gràcies.